Santa Coloma de Gramenet ha donat el tret de sortida a la programació de cinema estable a la sala d'actes de la Biblioteca Singuerlín Salvador Cabré. El projecte cultural, impulsat per l'Ajuntament i l'entitat local Cineclub Imatges, esdevé un fòrum d'exhibició i de debat de pel·lícules de cinema d'autor i social. Aquests films van precedits de la projecció de reportatges o curts de ficció que promouen la defensa dels drets humans. L'estrena d'aquest nou projecte colomenc ha comptat amb la presència de l'alcaldessa de la ciutat, Núria Parlon, que ha refermat l'ús del cinema com una eina per transmetre valors. Però que hi hagi un cineclub Imatges a la nostra ciutat, que a més ha creat una comissió en la que hi treballen diferents persones que triïn pel·lícules amb una finalitat educativa o amb una finalitat socialitzadora amb determinats valors, té un valor afegit que comprar una entrada i anar al cine. Malgrat que està molt bé, perquè anar al cine també és cultura. El cicle cinematogràfic ha engegat amb la projecció del documental social titulat No violència, on es reflexiona sobre com abordar els conflictes humans des d'un punt de vista pacífic. Tot seguit s'ha projectat la comèdia romàntica Midnight in Paris, del realitzador Woody Allen. El programa previst també incorpora una oferta quinzenal de pel·lícules adreçades a un públic infantil per tal de promoure el llenguatge cinematogràfic entre les famílies i els més petits.